quan la ideologia es posa per damunt de l'evidència científica, una societat va al precipici. El problema de un humedal como la Albufera no es el cambio climático. Un discurso, el del cambio climático, del que ya se han descolgado un buen número de científicos y algunos de ellos premios Nobel. Quin premi Nobel s'ha despenjat del consell científic del canvi climàtic? ¿Pero de qué estamos hablando? I clar, quan una persona representa a una institució pública com l'Ajuntament de València, quan una persona a més porta les polítiques ambientals, quan una persona té la responsabilitat de gestionar un espai tan valuós com la Devesa i l'Albufera, doncs tenim un problema. I aquest problema l'ha generat el Partit Popular i l'alcaldessa de València, María José Català. Però ja no parlem només d'ideologia, parlem de competència. 2024, execució de parcs i jardins, 2,9%. Servici de Devesa Albufera, en el que portem de 2026, 0% d'execució. Així que ni per capacitat ni per ideologia Vox hauria de portar l'àrea de medi ambient.